Aquí estem els dimonis, amics del foc, element primigeni i principal de la creació. Tan primigeni i tan principal com l'aigua, que és la força que mou la sénia de Sant Antoni. Ambdós elements són nostres, ambdós essencials, ambdós complementaris. L'aigua és hivern, el foc és estiu. L'aigua és negra, el foc és roig. L'aigua és el nord i el foc el sud. El foc és la paraula i l'aigua és l'orella. El foc és amarg i l'aigua salada. El foc extingeix l'aigua. L'aigua apaga el foc. Esta nit, dimonis i diables, portem el foc a l'aigua. Purifiquem la sénia perquè a partir d'ací l'aigua brolle de nou en un llit net i saci la set de les nostres terres.